I de cas en algun punt ja fem una accelerada brup, i fem anar més fins al final i després a mi sí que m'agradaria és no fotre tant la pallissa perquè potser puc explicar coses que a mi em semblen interessants però potser vosaltres no les creieu tan interessants i que veieu vosaltres el que... Vale. Punts importants d'aquesta evolució o punts que són interessants de remarcar d'aquesta evolució de l'univers. Importants per què? Perquè ens donen la certesa que aquesta imatge és correcta. És a dir, són punts que veiem, aquí ha passat això té un efecte i aquest efecte el mesurem i pam, i dona exacte el que nosaltres estem dient, no? I llavors això ens diu, bueno, pues això vol dir que anem pel bon camí. Un moment és aquest punt que es diu la recombinació, val? Que és en aquest moment d'aquí on abans hi ha els nuclis atòmics que estan allà donant voltes i els electrons que també estan donant voltes, però estan separats, no hi ha àtoms, d'acord? Només hi ha nuclis, és a dir, protons i neutrons i electrons que estan separats. El moment és quan els electrons s'ajunten amb els nuclis i passen a formar els àtoms, val? Aquest és aquest moment. Què passa quan l'univers té 300.000 anys? És a dir, 300.000 anys, quan estem parlant de 15.000 milions, és molt, molt, molt jove. Què té d'important aquest moment? Clar, abans, tota la matèria que hi ha a l'univers, que són nuclis atòmics i electrons, és matèria que està carregada elèctricament. No? Els electrons tenen càrrega elèctrica, els nuclis que tenen protons tenen càrrega elèctrica també, positiva, i per tant la matèria que hi ha a l'univers està carregada elèctricament. Després, quan ja s'han creat els àtoms són neutres. És a dir, si jo tinc un nucli amb 4 protons, se li ajuntaran 4 electrons per fer una matèria neutra. És a dir, a partir d'aquest moment, la matèria passa a ser neutra. Sí? Molt bé. Què té d'important això? Abans dèiem els fotons, no? Aquella, el simbolet aquell, la gamma, els fotons interactuen amb les partícules carregades. No? És a dir, són els que connecten partícules carregades i fan que interactuïn electromagnèticament. Molt bé, què els passa als fotons quan la matèria de l'univers està carregada? Interactuen amb aquest, amb l'altre, amb l'altre, i van xocant entre totes les partícules carregades. I si tots nosaltres fossin partícules carregades, no? O protons, o electrons, o protons, o electrons, un fotó, pum, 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 aniria xocant entre nosaltres i estaria per allò, doncs tot seria com una dansa. Clar, quan ara la matèria es torna neutra, aquí ens anem ajuntant els protons amb els electrons i tot passa a ser neutre, els fotons ja no troben partícules carregades i no interactuen amb ningú, no? És a dir, ja es mouen per l'univers sense xocar amb ningú. I què sentit que en el futur entonces quan de xocar amb les partícules carregades com un nucle no hi ha todavía una carga neutra, no? Las partículas cargadas las producimos nosotros artificialmente o se producen a las estrellas, pero hem de veure las estrellas com anècdotes. O sigui, l'univers hem de pensar com algo que està buit. Hi ha estrelles, però la densitat d'estrelles és molt baixa. Val? Aleshores, els fotons, o sigui, el que és la sopa de l'univers, en aquest moment passa a ser neutre. Tu pots crear aquí a la Terra una partícula carregada doncs perquè agafes un electró i el treus del seu àtom, però si no, l'electró està amb el seu àtom i la matèria és neutra. Val? Aquí la diferència està que tu tens una sopa on tot està carregat elèctricament i llavors passes a tenir una sopa on és neutra. Sí? Però aquesta sopa neutra només és on s'han creat planetes o estels, no? A la resta no. Aquí no hi ha res, aquí no hi ha ni estrelles, ni planetes, ni res. No, aquí només hi ha àtoms. Hi ha àtoms, no hi ha ni... Però ara actualment, els fotons sí que poden trobar, diguéssim, planetes, partícules carregades, amb una estrella, però tu imagina't, estàs en un espai molt gran i allà n'hi ha una, allà n'hi ha una altra, o sigui, la probabilitat de que un fotó trobi una estrella és poquet, és una probabilitat baixa. Viatgen eternament i aquests fotons ens arriben a nosaltres. Nosaltres, si mirem el cel i mesurem els fotons que ens arriben, ens estan arribant fotons que van interactuar per última vegada en aquest moment i ens arriben actualment a nosaltres sense haver interactuat amb res més. Val?
Això és el que es coneix com el fons de radiació de l'univers. D'acord? Ah, però ens arriben no els fotons sols, sinó la radiació electromagnètica que porten els fotons. És que els fotons són radiació electromagnètica. Ah, sí, els fotons són radiació electromagnètica. És com la portadora de l'electromagnetisme, el fotó. Ah, exactament. Una ona electromagnètica és una ona magnètica i elèctrica. Ah, exactament. Però necessita com un carro o com una portadora. Sí. No? Per poder viatjar. Aquesta ona que dius que elèctrica i magnètica, sí. Si tu la poses en paquets, aquests paquets són els fotons. Ah, o sigui, els fotons són paquets d'ones electromagnètiques. Ah, doncs, això. No hem trobat a ningú. A ningú fins ara. És a dir, i aquest fons, o sigui, quan tu poses una tele, o les d'abans, ara les noves, no? Perquè no tenen, però les d'abans, que tenien el tub aquell dels electrons, tal, quan tu no sintonitzaves res, allò, aquelles ratlles, una gran part són els fotons aquests que ens arriben. Es van detectar d'una manera molt divertida. Hi havia uns astrònoms, aquests dos, el Penzias i el Wilson, de l'any 64, estaven observant una estrella i els hi arribava una radiació que els hi molestava. Diu, això deu ser un problema de l'aparell. I canviaven tal, ostres, no. Una radiació molt petita i fins i tot van anar a mirar un telescopi molt gran, d'aquests així com una antena, i van veure que hi havia uns coloms que vivien allà i que s'havien cagat en el telescopi. I van dir, ah, ja ho tenim, això són les cagades dels coloms. Van netejar-ho tot, tal. Oh, ostres, continuem veient aquesta radiació. Giraven el telescopi cap a l'altra banda, serà la mateixa, a tot arreu la mateixa, fins que van saber de totes les teories de l'Einstein i l'Alphabet, i van dir, ostres, doncs aquesta radiació és la radiació de fons, aquesta que és, són els electrons, els fotons que ens arriben de quan l'univers tenia 300.000 anys. Quan ens diuen, no, tenim una foto del Big Bang. Quan ens diuen, tenim una foto del Big Bang, són aquests fotons que aquí han deixat d'interaccionar i viatgen i ens arriben tal qual. És a dir, si fem un mapa, que està fet, d'aquests fotons, tenim una imatge de com era l'univers en aquest moment. I aquests fotons, és el que nosaltres anomenem espectro, perdó, espectro electromagnètic, o sigui, els microones, el ràdio, sí, l'energia... Sí, sí, aquests fotons són de microones. Aquests fotons que ens arriben són de microones. Només microones? Sí, però tenen una energia molt baixa i dins de l'espectre electromagnètic són els que estan, no el més baix, però estan a la part baixa de l'espectre, tenen una energia, perquè clar, porten viatjant milions i milions d'anys. És a dir... S'han refredat, exacte. Els rayos X no són fotons? Sí. Sí, sí, no, jo estic dient aquests que ens arriben d'aquest moment. Clar, després fotons... se'n creen més a les estrelles, que també crees, els fotons... En aquests moments de 300.000 anys eren només bàsicament microones. No, en aquell moment no. En aquell moment tenien una energia més gran, però al anar viatjant la seva energia va baixar, es van refredar. Els que rebem ara tenen una energia de microones. I quan per exemple rebem rayos X, aquests per què tenen més energia? Perquè venen d'una altra banda, venen d'una altra... Però si s'han quedat més tard, no han perdut aquesta energia. Exacte. Venen del Sol, o venen dels rajos còsmics, o venen d'altres fonts de producció de fotons. Passa que hi ha justament aquests específics, que són els de fons de radiació, que són els que ens arriben d'aquest moment del Big Bang. I els que estan per sota de les microones, per què tenen menys energia? Perquè són més antics? No, més antics no ens arriben. Perquè aquí, ja et dic, els fotons xocaven amb tot i no, estaven com atrapats. No? Més antics no ens arriben. Són fotons que has creat en el laboratori i que per alguna raó doncs, els has pogut... I les ones de ràdio i tot això? Clar, això són coses que tu produeixes, un camp electromagnètic que produeixi la radiació. Si quan tu produeixes radiació electromagnètica estàs produint fotons. Llavors tu pots tenir un aparell on tu diguis vull una radiació de tanta energia. Llavors estàs fabricant aquests fotons, no? Aquí jo parlo d'una mica l'univers com per si sol el que ha anat produint, no? Després una cosa és el que aquí nosaltres a la Terra anem construint i anem... Però això per nosaltres té una importància bastant gran aquest tema, perquè representa que tot són vibracions, no? Tot són vibracions. Tot és electromagnetisme, més o menys el que podem veure, inclús el que podem tocar. Uh-huh. No deixa de ser
tot són ones. Sí. I jo tenia entès, més o menys, que o sigui, una ona té una amplada determinada, tindrà, diguem-ne, dos fotons, en el cas, o quatre, no? Tindrà una certa càrrega. Si aquesta ona la multipliquem, la fem més curta, la ona també serà, portarà més fotons, per tant, més energia. Vaig veure-ho. Sí. O no? Sí. Passa que, mira, aquí estàs tocant un punt que és un punt essencial de lo que és la teoria quàntica, que és lo que és una radiació i que és una partícula. No, vale, no. No, perquè vull dir, tu dius, hi ha radiació, bueno, tots, o sigui, no, és que hem de pensar que radiació i partícula són lo mateix. Simplement són diferents visions d'una mateixa cosa. O sigui, nosaltres ara ens veiem com a partícules, però nosaltres quànticament som radiació també. Val? I aleshores, sí que és cert que, clar, com més energia, o sigui, és com si agafes una ona és algo que és extens, que està per tot arreu. Una partícula és algo que està concentrat, que tu pots agafar ones, les pots com posar en paquetets, això són partícules. Com més energia, més partícules tens. No sé si anava per aquí la... Com més energia, més partícules tens. O les partícules, o sigui, un fotó no sempre té la mateixa energia. O sigui, un fotó pot tenir més energia, menys energia... Ah, o sigui, hi ha classes de fotons també, que donin més o menys energia. Sí. Sí. El fotó, a mesura que passa el temps, va perdent energia? No, l'univers, a mesura que passa el temps, es va refredant. I llavors, com que aquests fotons, és com si diguéssim la radiació de l'univers, cada cop es va refredant perquè es van... l'univers es va extenent. És com si, lligant amb això que tu deies, no? Tu tens una vibració, no? Que és una ona que fa així. Això és un fotó. Ara, si jo estiro l'espai-temps, també s'estira aquesta ona. I llavors cada cop és més llarga i cada cop... No, la font no és no hi ha font de calor. La font de calor és tot arreu. Sí, però això és en totes partes. En totes partes és com si de golpe se enciende todo y pum, ahí empieza todo a bailar. No, això no li està produint. Sí, bueno, sí, se aparta de la font de calor, o sea, sí, perquè el temps cada vez se va transcurriendo. Sí. Bueno, o sigui, el que em sembla interessant de ressaltar d'aquest moment és que són moments en què nosaltres ara fem un experiment i podem detectar aquestes coses, de coses que hem passat a l'inici de l'univers. Altres moments, aquí això no m'entendré, no m'entretindré, és quan es formen els nuclis atòmics. Abans d'aquest moment de la nucleosíntesi hi ha els protons i neutrons que estan per separat i llavors es formen els nuclis. Això també ens dona unes prediccions que anem a l'univers, ho mesurem i ens dona uns resultats que s'enquadren perfectament amb el que estem fent les prediccions. Un altre moment molt interessant és un moment en què l'univers s'expandia amb una velocitat i de cop i volta creix molt ràpid, que això es diu inflació, però tampoc hi entrarem perquè seria per xerrar moltes estones, però sí. El que és interessant és que aquest moment que coneixem com inflació, que és on l'univers tenia menys d'un segon, aquest any passat un telescopi va detectar unes ones gravitacionals produïdes en aquell moment, és a dir, comencen a haver-hi experiments que ens parlen d'aquell moment de menys d'un segon de l'univers. Què vull dir amb això? Que la imatge que tenim de l'univers a nivell científic quadra tot, com si tu fas una predicció d'un número amb 10 xifres decimals, fas la mesura de l'univers i quadren aquestes 10 xifres decimals, algo espectacular. Val? És a dir, sembla com si tot ho tinguéssim explicat. Si ara tornem amb la... O sigui, tenim explicat una mica quina és l'evolució de l'univers, quin és el procés, com s'ha creat i com ha anat evolucionant, però què és el que hi ha a l'univers? Ara tornem enrere, amb aquella bola de partícules, amb aquelles interaccions que teníem. Si ara mesurem l'univers amb totes les tècniques que tenim i mirem què hi ha,
el que trobem és aquest gràfic d'aquí. Què vol dir? Què hi ha? Per una banda, elements pesats, planetes, meteorits, etc. Això seria un 0,03% de lo que hi ha a l'univers. Per altra banda, tenim fotons i neutrins, que és un 0,5%. Aquests fotons que ens arriben, els neutrins que també estan per tot arreu, un 0,5%. Per altra banda, hi ha estrelles també, que també és un 0,5%. Com us deia, és molt poc, és a dir, l'univers està pràcticament buit de cossos. Les estrelles normalment són, és gas. És gas que està cremant i és el sol, no? El sol, tu no podries anar i col·locar-te sobre el sol. Els elements que hi ha són heli, hidrogen, són els elements més lleugers en forma de gas. Elements pesats, doncs és això, la Terra, no? Hi ha roques i tal. Per altra banda, hi ha hidrogen i heli lliures que estan per allà formant part de tot l'univers. Que aquest hidrogen i aquest heli lliures són els que es van crear en el Big Bang, és a dir, són elements que avui en dia mesurem i concorda amb la predicció que fem. I és com si haguéssim el combustible amb el qual es creen estrelles, o sigui, aquest heli i hidrogen lliures, de tant en tant se van ajuntant i formen estrelles, no? Actualment es van creant noves estrelles, se'n van apagant d'altres, es van explotant, etc. Vale? L'hidrogen i l'heli són un 4%, d'acord? Molt bé, això seria tot el que coneixem. O sigui, coneixem que podem explicar exactament de què està format, com s'ha format, etc. Però després tenim una gran part de coses que no... Per una banda, hi ha una matèria fosca. Què vol dir matèria fosca? Matèria que no radia llum. Val? És fosca perquè no radia llum. Si nosaltres veiem les coses, o perquè els hi arriba llum i ens rebota la llum a nosaltres i la veiem, o perquè la mateixa cosa emet llum i... La matèria fosca és matèria que no radia llum. Això no seria un problema. Nosaltres som matèria fosca, nosaltres no irradiem llum. El problema d'aquesta matèria fosca és que s'ha vist que no està feta de cap element dels que coneixem de la taula periòdica. Val? És a dir, és un 25% de l'univers de matèria que està feta d'algú que no se sap què és. Ni tan sols se sap que estigui fet per totes les partícules aquelles que us exposava al principi. Val? O sigui, no està feta per protons, ni per neutrons, ni per... Com s'ha detectat? De diferents maneres. Una d'elles, gravitatòriament. O sigui, una manera molt maca és... Tu aquí tens una quantitat de matèria que tu no veus. Val? A darrere hi tens una estrella. Aquí tens una estrella que emet llum. La llum es veu afectada també per la gravetat. Això és una cosa nova que explica l'Einstein. Mira, aquesta estrella fa llum. Fa llum per aquí. Fotons. La llum aquesta passa a prop d'aquesta massa i es corba. I t'arriba tu, així, i t'arriba tu el que veus són dues estrelles. Dues estrelles. I dius, ostres, però aquesta estrella és idèntica a aquesta. Tu mesures aquesta i veus que té les mateixes propietats, el mateix període de radiació, tot, igual. I dius, hòstia, però és que segurament és la mateixa estrella, l'únic que hi ha alguna cosa que em fa com una lent, i llavors tu, mesurant aquesta lent i tal, pots saber quina matèria hi ha aquí al mig. I d'altres maneres pots arribar a detectar de què està feta aquesta matèria. I la matèria fosca, diguéssim, està concentrada en grumos, com diguéssim, en cúmuls, o no? Hi ha cúmuls de matèria fosca, però també hi ha una matèria fosca que està... Per tot arreu. Hi ha diferents tipus de matèria fosca. Quan has posat el gràfic d'abans de l'expansió de l'univers, sí? Abans que els fotons comencessin a anar per lliure, sí? Tot allò podria ser matèria fosca també? Es podria dir, perquè clar, si no emet llum, és que els fotons no corren, si no corren, podríem dir que... Un dels candidats de la matèria fosca, als 90, es va descobrir que els neutrins tenien massa. Abans es pensava que els neutrins no tenien massa. I quan es va descobrir que tenien massa, es va dir, això és la matèria fosca, no? Perquè són neutrins que estan per tot arreu i que tenen massa. Passa que la proporció de neutrins és molt petita com per poder...
Llavors ara hi ha gent que s'inventa noves partícules per dir... Però jo diria, tu t'has parlat que a partir dels 300.000 anys, sí? És quan comencen els fotons a viatjar, diguéssim. Sí? Perquè abans l'estat de l'univers no podia això. La matèria fosca no podia ser, com diguéssim, com etapes d'aquestes, de que la sopa de l'univers fos això en aquell moment, o sigui, com si... Entens què vull dir? No. Sí, moments abans dels 300.000 anys. Sí, o sigui, matèria feta en aquell moment, vols dir? Sí. Sí. O sigui, que reunís les condicions en aquell moment, perquè en aquell moment tot l'univers es comportaria com la matèria fosca ara, potser. No estaven creats els... No, no, no. O sigui, a veure, hem de pensar, la matèria fosca aquesta hi ha molts tipus. Hi ha diferents tipus de matèria fosca. I la gran quantitat de matèria fosca... Sabem segur que són partícules que no sabem, no han descobert encara. Sí, no. I són partícules que estaven... Que estaven per aquí. Abans dels 300.000 anys... Ja hi havia matèria fosca. Ja hi havia, seria matèria fosca. No, tot seria matèria fosca, no, perquè hi ha radiació, hi ha partícules que radien. Els fotons no avançaven, però... Ah, ja t'entenc. Bueno, sí. Podríem veure, com abans, com tot matèria fosca. Podrien ser grumulls d'univers... Ja t'entenc. Sí. Que tenen allà fotons atrapats i que no deixen sortir. I que es comporten, no? No ho sé. Podria ser. No, és que especulacions hi ha moltes, eh? I hi ha moltes... I és un dels temes més... com més... amb més investigació que hi ha amb el tema de la matèria fosca. Gent dient, bueno, doncs pot ser això, pot ser l'altre. Jo aquesta visió no l'havia pensat mai, però no sé, potser hi ha gent que sí que està... Però aquí, quan veiem aquest gràfic, clar, podríem dir, ostres, al principi podríem posar la primera dimensió nostra, a la segona, a la tercera, a la tercera, però nosaltres, per l'efecte orogràfic del rom, sabem que en totes les dimensions tenim totes les altres, no? Podria ser que en aquesta tercera dimensió nostra, la matèria fosca, no fos més que part d'aquesta energia que ha estat, o que ha estat també, igual que la primera dimensió també. Sí, que la matèria fosca està aquí, està clar. O sigui, sigui el que sigui, les partícules que siguin la matèria fosca, aquí són. No les hem posat perquè no sabem què hi ha. O sigui, no sabem què és, llavors que no en podem posar. Però sí que hi és, sí que són. Sí que... A l'univers, teòricament, podria haver zones que estiguessin encara en aquesta fase? No. No. I que podria ser aquesta matèria fosca? No. Perquè, o sigui, això, o sigui, com he dit abans, l'univers és homogeni i isòtrop, és a dir, tot arreu és igual, i això és com unes condicions, com la temperatura, és com a l'habitació, aquesta habitació, doncs, hi ha un equilibri i la temperatura d'allà és la mateixa que d'allà, no trobaràs un punt on hi hagi més temperatura que en un altre. En una estrella, per exemple, no podíem trobar aquestes condicions? Amb una estrella sí, però clar, és el que estàvem dient abans, que les estrelles són això, són un 0,5%, o sigui, és molt poca la quantitat. Si tu mires el cel i veus moltes estrelles, però perquè veus, és com una visió aixafada de tot l'univers. I si una estrella, en aquest moment del temps, sí que es poden donar aquestes condicions, per què en altres punts de l'univers no es poden crear aquestes condicions? Sí, es poden, però el que vull dir és que la matèria fosca que tenim és una quantitat molt més gran que les estrelles que sabem que hi ha. Però podria ser, bueno, sí, que hi ha una... que funguessin aquestes condicions. Podria ser, però o sigui, el que observem nosaltres és que aquesta matèria fosca està per tot arreu. Sí, sí. Però no. No et sabria dir, o sigui, entenc ara el que vols dir, o sigui, que hi hagi una regió de l'univers com que s'hagués quedat com més retrasada i quedés allà en les mateixes condicions que els fotons estiguessin per allà. Però és que el que vull dir és això, tu tens el llençol aquest que s'està expandint,
i s'expandeix per tothom igual. O sigui, l'expansió de l'univers és igual aquí que en una altra banda. És una cosa, són com les condicions generals de l'univers. Perdonad, yo siento eso, pero están los cafés... La última, acabo. Y luego continuamos. Acabo. Però queda l'energia fosca... Sí, acabo. O sigui, això és matèria fosca, que és una cosa que ens inquieta, però que fins a cert punt podem entendre que bueno, són partícules que no coneixem i tal, però després veiem que el 70% de l'univers està fet d'una energia, o sigui, no matèria, d'una energia que no tenim ni idea de què és. Val? Que és el que li hem posat el nom d'energia fosca, però energia fosca perquè no tenim... O sigui, no és cap de les interaccions que jo havia posat abans, l'electromagnètica, gravitatòria... I aquesta és la foto que tenim. Val? I és amb el que jo us deia abans, de que... O sigui, coneixem molt bé el de què està fet l'univers i com ha evolucionat, però també coneixem molt bé el que no sabem, no? És aquella típica frase del Sócrates, no? Solo sé que no sé nada. Però realment de l'univers coneixem un 5%. El 95% restant és no ho coneixem. I la ciència ho està buscant. Aquí és on jo deia que, bueno, hi ha mil possibilitats, mil opcions i bueno, l'espai és obert, no? Pràcticament demostrat. Sí, bueno, són teories que estan testades i que aquí el problema que tenim és que és això, és la naturalesa d'aquesta energia. No tenim ni idea. Aquesta energia el que fa és... No, aquesta energia el que fa és que l'univers s'expandeixi cada cop més ràpid. Fa que el llençol cada cop més ràpid. O sigui, hi ha una expansió accelerada. Sí. Però és una percepció que tenim... Que no, aquesta és altra cosa. Que no és percepció, que és real. Després podrem parlar de l'aquesta energia fosca. I tant, clar, aquesta és la idea. Jo no entenc, però és que la cosa que tinc la ciència, com són tan neurocèntricos i tan de igual a la verdad, és que a mi m'interessa. Tienen un 75% de lagunas. Hombre, no saber lo que he dicho. No, que té la 95, és la que sap. Però se sabe un 25 i ahí. No, que no sabem un 25, sabemos un 5. Pero no saber lo que no, o sea, saber lo que no sabes es saber mucho. Saber mucho, sí. Ah, que saber mucho.